Molt bé, bon dia. Bé, com tots i totes vostès saben, dissabte passat vam conèixer una nova mesura, una nova decisió del Tribunal Constitucional espanyol en contra de lleis i mesures aprovades, en aquest cas, no per una àmplia, sinó per una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya, en la proppassada legislatura. Per això ens acompanya l'Eulàlia Reguant, que va ser impulsora d'aquesta mesura, que en aquests moments el Tribunal Constitucional espanyol ha suspès, i també la Isa Garnica, una persona de llarga trajectòria militant en la lluita per la sanitat pública i en els moviments socials de lluita i defensa de la sanitat pública i universal per a tothom. En concret, com vostès saben, es va suspendre la llei catalana d'accés universal a la sanitat, amb la conseqüència que en aquests moments això deixa a la intempèrie, en la més absoluta precarietat des del punt de vista del seu dret bàsic a la salut, a probablement més de 180.000 persones a casa nostra. Persones que no tenen regularitzada la seva situació legal per la seva condició immigrant, i que l'Estat espanyol una vegada més vol enfonsar i ensorrar encara en una major precarietat. Amb aquesta mesura constatem lamentablement com l'Estat espanyol, en aquest cas a través del Tribunal Constitucional, no fa altra cosa que precaritzar encara més la situació de les persones que no tenen regularitzada la seva situació, amenaçant greument la seva salut i, per tant, vulnerant un dret bàsic com és el de la salut, el dret a la salut per a tota la població. Com vostès saben, aquesta mesura del Tribunal Constitucional, ara per ara encara és cautelar, però molt ens temem, vistos els antecedents al País Valencià, que ens va precedir en l'aprovació d'una mesura semblant i que ha estat finalment suspesa de forma ferma, ens temem el pitjor i que realment la norma catalana seguirà aquest mateix camí. De fet, això forma part, com vostès saben també, d'un camí ja de llarg recorregut des de l'Estat espanyol i des del govern del PP, de retallades, de precarització a nivell de drets socials, a nivell de drets laborals, de retallades i retrocessos des del punt de vista del procés d'acollida, integració i inclusió de les persones migrants. I avui per avui aquesta decisió del Tribunal Constitucional representa un pas més en aquesta línia de precarització de la població, precisament dels sectors més vulnerables de la població, de vulneració i limitació de drets i de traves a l'acollida i a la inclusió de les persones que venen d'altres països cercant aquí refugi, asil, acollida o la seva inclusió. Volem recordar que aquest Parlament va aprovar en la proppassada legislatura aquesta mesura, no només amb el vot favorable de Junts pel Sí en aquells moments i de la CUP Crida Constituent, sinó també amb el vot favorable del Partit Socialista de Catalunya i de Catalunya Sí que es Pot. Recordaran que va haver-hi el vot negatiu del Partit Popular i l'abstenció de Ciutadans. Una vegada més, queda clar i queda demostrat que en el marc autonòmic ni lleis ni normes aprovades en un amplíssim suport passen al sedàs de les institucions de l'Estat i en particular del Tribunal Constitucional. I per tant, volem aquí afirmar una vegada més que només amb la República podrem assolir unes legislacions i unes polítiques públiques realment socials, realment progressistes, realment d'igualtat i d'inclusió per a tota la població. I és per això que des d'aquí fem també un emplaçament al Partit Socialista de Catalunya, a Catalunya Sí que es Pot, però també a Esquerra Republicana, a Junts per Catalunya, que prenguin bona nota d'aquesta nova actuació del Tribunal Constitucional. I en aquest sentit emplacem el nou govern, el govern que s'hagi de constituir en aquesta nova legislatura i també el conjunt de les forces parlamentàries, a que aquesta decisió del Tribunal Constitucional es desobeeixi, es desacati i es torni a posar en vigor aquesta normativa catalana, que és l'única que pot garantir aquest accés universal, gratuït i públic de tota la població, inclosa aquella que no té regularitzada la seva situació a Catalunya, començant per un dret bàsic com és el de la salut. Només
amb la República, només desobeint el Tribunal Constitucional aconseguirem desenvolupar una legalitat que realment sigui inclusiva per a tothom i que garanteixi els drets bàsics a tothom. I tot seguit, l'Eulàlia Reguant entrarà en profunditat en la qüestió. Gràcies. Bé, gràcies. Recordar o posar en valor que aquesta llei neix com a resposta al Reial Decret de 2012 del govern espanyol del Partit Popular, que va modificar un element central del que és el sistema públic de salut. Va modificar i va anar a l'arrel eliminant el seu caràcter universal per convertir-lo en un sistema públic de salut basat en l'ocupació. Per tant, com deia el Carles abans, deixant fora del sistema de salut a milers de persones, es calcula més de 180.000 persones pel fet de ser estrangeres i pobres, no? Deixant i eliminant-les d'això. La llei que es va aprovar aquí al Parlament la legislatura passada volia erradicar o eliminar aquesta voluntat racista i classista del Partit Popular i que perpetrava, no?, aquesta divisió. En aquell moment, primer el Parlament del País Valencià i després nosaltres, el Parlament de Catalunya, van aprovar lleis que anaven en la voluntat d'erradicar aquestes mesures o revertir aquestes mesures contingudes al decret del govern del Partit Popular, que establien barreres d'accés a la sanitat per aquelles que no tenen permisos de treball o de residència o que no estan empadronades. Per reconèixer de nou, no, volíem l'accés a una atenció sanitària gratuïta com a dret universal. Hem de partir que l'accés al padró en molts dels municipis es converteix en les 7 proves d'Astèrix i Obèlix i que, per tant, limitar el seu accés al sistema sanitari públic era afegir una prova més en aquest llarg viatge de les 7 proves, com deia, d'Astèrix i Obèlix. Per tant, a la pràctica, aquesta suspensió del Tribunal Constitucional implica recuperar aquesta barrera que existeix per moltes persones, una barrera que opera contra les persones migrades i pobres i que reforça, sobretot, un sistema de cohabitació, un sistema sanitari de cohabitació públic o privat, que afecta, de fet, a tota la classe treballadora i a totes les classes populars, perquè les persones migrades i pobres tenen impossibilitat d'accedir al sistema públic, però les persones treballadores i de classes populars en aquest país, en un sistema de cohabitació públic o privat, veuen també com existeixen pacients de primera, de segona i de tercera, i com existeixen llistes d'espera de primera, de segona i de tercera, independentment del seu origen. A partir d'un sistema públic que està absolutament debilitat per les retallades neoliberals dels darrers anys, aplicades pels governs espanyol, però també pels governs autonòmics, i un sistema privat només per rics, per aquelles persones que es poden pagar les mútues, que a més està finançat també, en bona part, amb diners públics, i que, per tant, s'alimenta d'allò que paguen les persones i dels impostos que paguem entre totes. És per això que sempre i ara, més que mai, des de la CUP Crida Constituent defensem que no és possible, com deia el Carles, construir un sistema sanitari que sigui capaç de garantir els drets per a tothom sense un sistema sanitari de titularitat, provisió i gestió totalment públiques i que sigui d'accés universal. Ho hem repetit moltíssimes vegades i ara ens tornem a trobar davant d'una nova constatació que en aquest marc és impossible perquè no hi ha la voluntat política ni jurídica dels poders de l'Estat de garantir un sistema d'accés universal. A més, estem convençudes que l'Estat espanyol avui i tot el seu sistema polític i judicial està embrancat en una dinàmica de retallada de drets i de construcció d'un sistema sanitari racista i classista que exclou el dret a la salut a cada vegada més gent amb criteris d'origen i de capacitat adquisitiva, per tant, amb greus conseqüències per la salut de totes. Un sistema sanitari economicista, en lloc d'un sistema sanitari que pensi en la salut de totes i vetlli per garantir un dret universal com és el dret a la salut. És per això que, com deia el Carles abans, però que no ens cansarem de repetir, que defensem que el Parlament de Catalunya i el nou govern que en surti o que es pugui constituir en aquesta legislatura, no pot, en cap cas, obeir aquesta suspensió, perquè atempta a un dret bàsic. I, per tant, hauria de restituir el dret a l'assistència sanitària universal i gratuïta,
per no incórrer. No es tracta de no incórrer en una desobediència, sinó no es tracta d'incórrer en la vulneració sistemàtica de drets bàsics a més de 180.000 persones. Aquí es tracta de posar les persones al centre. I per posar les persones al centre cal que aquesta llei pugui desenvolupar-se amb totes les garanties i que, per tant, que el govern que en surti d'aquí l'apliqui i no tingui cap mena de dubte en aplicar-la. I que, d'acord amb aquesta determinació que creiem que el Parlament de Catalunya va mostrar quan la va aprovar, però que ha de mostrar també el govern que es pugui constituir, animem a totes les treballadores de la sanitat pública a seguir donant compliment a les diferents disposicions que al llarg dels darrers anys els governs de la Generalitat han intentat dur a terme per tal de pal·liar els efectes del decret de 2012 del Partit Popular. Hi ha una instrucció el 2015 del Departament de Salut sobre l'assistència sanitària de cobertura pública pels ciutadans estrangers empadronats a Catalunya. Però hi ha també resolucions de setembre de 2016 de CatSalut que també busquen garantir l'atenció sanitària urgent a totes les persones. O també hi ha una resolució del 2017 també de CatSalut que també busca garantir el dret universal a la salut. Per tant, animem a totes les treballadores públiques, les que ja ho han estat fent i les que encara no, que donin compliment a aquestes instruccions per tal de pal·liar els efectes d'una resolució o una suspensió del Tribunal Constitucional que és absolutament racista. Ens trobem aquests dies que a la ciutat de Barcelona hi ha una tancada de migrants, una tancada de migrants que estan defensant drets, que estan reivindicant drets, que estan demanant que se'ls consideri ciutadans, que no se'ls tingui com a ciutadans de segona o de tercera. I és evident que un dels punts essencials és poder garantir el dret a la salut. Per tant, demanem que tothom faci cas també i escolti a les reivindicacions de fa molts anys que els col·lectius d'emigrats organitzats estan demanant. I com que sabem que una de les traves més importants és el padró, el que demanem al món municipal, amb els ajuntaments al capdavant, és que es treballi per constituir i per desenvolupar un padró universal, que sigui una eina per tal de reconèixer i garantir els drets de totes les persones. Hi ha ajuntaments que ja van començar a aplicar i que ja han començat a aplicar la possibilitat d'un padró sense domicili estable. Però creiem que cal anar més enllà, que cal extendre-ho a tots els municipis i que cal que tots els municipis es coordinin en aquest sentit per tal de poder tenir aquest padró universal que sigui realment una eina de garantia de drets. I finalment, com a CUP Crida Constituent, volem tornar a posar sobre la taula que és imprescindible un sistema sanitari públic i únic que superi aquesta cohabitació público-privada i que elimini qualsevol barrera econòmica i racista d'accés al dret a la salut, perquè entenem que és un dret que durant molt de temps tothom l'ha defensat com a universal i que l'única manera de que sigui realment universal és que no existeixin barreres que tenen a veure amb l'origen, la classe o el gènere. Si hi ha preguntes... Sí, aquí, un cop hi hagi govern, és a dir, per tornar a aplicar aquesta llei la doneu ja, diguéssim, per bona, és a dir, que es continua aplicant i està aprovada, o s'hauria de crear una altra llei pràcticament idèntica, tenint en compte que aquesta potser ja està judicialitzada? Per nosaltres aquesta és la llei, de fet fins i tot nosaltres la milloraríem. Però més enllà d'això, aquesta és la llei que va aprovar aquest Parlament assumint la seva sobirania, una llei que buscava revertir unes polítiques molt concretes del Partit Popular i entenem que aquesta és la llei que s'ha d'aplicar perquè és la llei que surt del consens entre els partits polítics dins del Parlament però també amb sectors mobilitzats i sectors que porten anys defensant el dret a la salut. Per tant, aquesta no cal aprovar-ne una que sigui similar. Com a molt, és aprovar aquesta mateixa llei que vam aprovar en el seu moment i que s'apliqui. Cal tenir en compte que aquesta llei es va aprovar a la recta final de la legislatura i que estava pendent del reglament, que fins ara el que s'han estat aplicant són instruccions fetes per part de CatSalut per tal de pal·liar això. Per tant, per això animem a tothom a complir aquestes instruccions
i que finalment es desenvolupi el reglament d'aquesta llei i s'apliqui sense cap mena de dubte. I més enllà de demanar des del faristol d'una manera informal que desacati aquesta possible suspensió, no sé si faran valdre el seu poder de negociació, és a dir, els seus 4 vots en aquesta investidura perquè això sigui una realitat, perquè el nou govern sí o sí hagi d'aplicar aquesta llei. Bé, vagi per endavant que avui no parlarem d'investidura. Nosaltres en aquests moments no tenim sobre la taula cap dada nova que ens porti a fer cap nou posicionament. Per tant, avui, si ens ho permeten, excepcionalment, no parlarem d'investidura i tinguin per segur que probablement en els propers dies en parlarem molt. Per tant, no es preocupin en aquest sentit que la posició de la CUP serà nítida en aquest sentit. Tanmateix, dir-li que en aquests moments no hi ha cap taula oberta ni amb Junts per Catalunya, ni amb Esquerra, ni cap taula trilateral a la qual puguem parlar d'objectius programàtics per aquesta legislatura. No està en aquest moment sobre la taula aquest marc negociador obert i en marxa. Sí, però no sé si el fet de que es produís aquest cap de setmana aquesta suspensió per part del Constitucional a vostès els dona un element nou per replantejar-se, encara que encara no hi hagin converses obertes, però pensar potser en canviar l'abstenció per un no si no s'aplica aquesta llei. Insisteixo en que avui no parlarem d'investidura. Insisteixo en el que he dit abans, en parlarem molt els propers dies i les properes hores, la CUP també en parlarà. No hi ha sobre la taula, com els deia, un marc negociador, ni bilateral ni trilateral obert, en el qual es puguin posar sobre la taula ni aquesta ni cap altra proposta en aquests moments. Vostès ja saben, això no és nou, que l'objectiu que aquesta legislatura desobeixi el Tribunal Constitucional i faci vigents totes aquelles lleis socials, mediambientals, fiscals, d'igualtat que el Parlament va aprovar en la passada legislatura i que el Tribunal Constitucional va suspendre, vostès saben que això, independentment del que passi amb la investidura, serà un objectiu per aquesta legislatura. Per tant, òbviament, aquesta decisió del Constitucional encara ens anima més, diguéssim, en aquesta línia i crec que ens dona la raó de forma bastant indiscutible. Insisteixo en que no parlarem avui d'altra cosa que no sigui de salut pública, que és un tema molt important. És un tema molt important. Cap país digne en aquests moments, sigui quina sigui la seva forma jurídica i el seu estat és polític, pot ser-ho si no és amb un sistema de salut públic i d'accés universal. I si no hi ha res més, crec que ho deixarem aquí. No. Ho sento, En castellano? Sí. Yo le voy a insistir, aunque me diga lo mismo, pero esta ley o cualquier otra, si no hay gobierno, es como no decir nada. Con lo cual, hoy han puesto sobre la mesa, entre comillas, otros candidatos como pueden ser el Sartadi, han dado el visto bueno tanto Jordi Sánchez como Esquerra, la opinión de la CUP. Nosotros sobre la mesa no tenemos nada porque no hay mesa. No tenemos ni candidatos ni propuestas programáticas, con lo cual no hay mesa, luego no hay nada. Ahora mismo sobre la mesa que a nosotros se nos haya planteado oficialmente o formalmente. ¿De acuerdo? Muchas gracias por la vuestra atención. Gracias.